Bé, en primer lloc, benvinguts tots i totes, amics i amigues, a aquesta primera projecció del primer cicle de videofòrums que organitza Esquerra Unida de Guardamar del Segura. Gràcies per la vostra presència, gràcies també a la Biblioteca Pública de Guardamar per brindar-nos el seu espai. I per a mi és un plaer estar així davant vostre en aquest context. Per què? Perquè sabem que un videofòrum no és una cosa nova, no és cap novetat, no hem inventat res, però sí que és cert que fins ara no havíem tingut cap activitat o cap iniciativa semblant a aquesta així a Guardamar, i la veritat és que estem prou il·lusionats d'haver fet aquest pas. Ara només queda a veure si podem assolir els dos objectius que ens hem marcat. En primer lloc, volem donar una alternativa a la típica agenda cultural que tenim així en el poble, volem ampliar-la una miqueta més perquè siguem realistes, sobretot quan arriben els mesos d'hivern, així vas caminant pels carrers de Guardamar i és un poc un poble fantasma. Chico, a veure si som capaços de donar-li un poc de vida, collons, anem a veure si trobem altres alternatives a coses a fer, comparats amb l'oci típic de Guardamar. L'altre motiu pel qual estem fent aquest cicle de videofòrums és per obrir un fòrum de debat que vagi més enllà de les sigles d'Esquerra Unida i que siga permeable a tot el que passa al nostre voltant, tot el que passa a la nostra societat. Nosaltres des d'Esquerra Unida ja ho hem dit moltes vegades, milers de vegades ho hem dit, un partit polític en si mateix no és una finalitat. Un partit polític és un mètode per articular les nostres lluites i les nostres reivindicacions. És un lligam entre persones que volen fer alguna cosa. En definitiva, és una eina per a transformar la societat. Nosaltres concebim el nostre partit polític com això. I el posem a la disposició de totes les lluites de la classe treballadora, i per això ens agradaria que aquestes projeccions, i pense que més o menys ho estem aconseguit, no només han vingut les nostres bases, sinó que ve més gent del poble. Si aconseguim implicar a grans segments de la població de Guardamar, estarem fent les coses ben fetes, i si no, hem de replantejar-nos si estem escoltant o no les demandes i els problemes de la gent del poble. Com que estem al mes d'octubre, hem considerat que seria interessant començar aquest primer cicle de videofòrums, que tenim la intenció de que s'allargui durant tot el curs polític, amb una temàtica que sincerament és una mica delicada. Volíem abordar la situació d'un sector de la població de Guardamar que normalment ha estat marginat, que són els i les valencianoparlants. Com que ja ha passat la nostra diada del 9 d'octubre i el dia 30 se celebrarà el Correllengua, hem pensat que era adient, que era oportú organitzar aquest videofòrum per a tractar la temàtica de la situació de la llengua en el nostre poble. I de fet, relacionat amb tot això, vehiculant, diguem, totes aquestes coses, hem d'anunciar que tenim ja preparat un esborrany d'una moció per a l'Ajuntament per a donar una major presència i una major promoció al valencià en el nostre poble. Ara ja, si voleu, us conto una mica de què tracta el documental que anem a mirar. El documental es diu Què ens passa a valencians? No és un nom casual. Fins ara s'ha preguntat molt en tercera persona què vos passa a valencians, fins i tot la gossa sorda ho cantava, això. Ara potser que seria el moment de prendre una reflexió més activa. Què ens passa realment com a poble als valencians? El documental és de l'any 2004 i és d'un director que es diu David Baix i que té com a protagonista aquesta xica que teniu en pantalla que es diu Alina. La gràcia és que Alina és alemanya i no parla quasi castellà, per no dir que no parla castellà, i ella ha après a parlar català en la universitat, anant a classe en la universitat allí en Alemanya. Primer, Alina va vindre així a l'estat espanyol i va viatjar per Catalunya, després per tota la Franja d'Aragó, per Andorra, per a descobrir en quin estat es trobava el català. I ara, després de tot aquest viatge, ha decidit baixar a casa nostra, al País Valencià. El seu viatge comença a Vinaròs, termina a Guardamar, i de fet tenim preses falses que no es van posar en el muntatge final del documental, amb veïns nostres que van fer les seues aportacions sobre com veien ells que estava el valencià així a Guardamar. Entre altres coses, el que aquest documental pretén és resoldre un parell de preguntes. La primera és: es pot viure en valencià
al País Valencià? Que hi ha una pregunta que ens ho plantegem. Es pot fer vida íntegrament en valencià i només en valencià en el País Valencià? També, hi ha lleis per a protegir el valencià a casa nostra i també, si les hi ha, s'estan complint aquestes lleis? Són eficaces o no? Hi ha o no hi ha conflicte lingüístic així al País Valencià? I som realment, els valencians i les valencianes, una societat bilingüe? Doncs bé, en lloc de continuar jo parlant, vos deixem ja amb el documental Què ens passa valencians. Espero que vos agrade i espero que també vos pugueu quedar després per a el debat que tindrem només acabar. Així que, endavant.